Hem convocat esta roda de premsa, agraïm als mitjans de comunicació que heu assistit per a comunicar la dolorosa però conscient decisió de la suspensió de les festes patronals i de moros i cristians de l'any 2020. És una decisió que s'ha pres d'una manera molt conscient i atenent i posant per davant la vida i la salut de tots els crevillentins, que és ha de ser la prioritat tant de tots els col·lectius, associacions i les entitats públiques. És, com ja he dit, una decisió dolorosa, però atenent a quina és la situació actual, hem esperat durant mesos veure l'evolució, quina era l'evolució de la pandèmia i la situació que en aquests moments, i seguint cronològicament les festes que anaven suspenent, i sent ara les festes d'octubre que començàvem a prendre aquestes decisions, creiem que no se donen encara les condicions favorables com per a fer unes festes i unes festes participatives com és que estem organitzant per part de la nostra localitat i les quals ens caracteritzen. Per tant, volem comunicar aquesta decisió. Sí que des de la meva regidoria, com a regidor de festes, comunicar que sí que se va treballar en una programació alternativa de caràcter cultural, pensant sobretot en l'hostaleria, en el teixit econòmic del nostre poble, per a que en aquestes setmanes de setembre i octubre, si se donen les condicions com mai actualment, seguint els protocols sanitaris sempre, se pogueren fer alguna espècie d'actes limitats de caràcter cultural, festiu, sí que s'està treballant en aquest planning. Però això és una cosa i altra cosa és el que són les festes patronals que tots coneixem i el que l'actualitat ens manava i el que també creiem que és un consens ciutadà i era un consens també entre l'entitat festiva més representativa del nostre poble, que és l'Associació de Moros i Cristians Sant Francesc d'Assís, era una decisió unànime, que era esta decisió difícil, complicat, per part personal meva com a regidor de festes, però era la més conscient i la més responsable i la que cuida del nostre poble i és la que avui vos comuniquem. Ara li deixo la paraula al president de l'Associació de Festes de Moros i Cristians, a Lluís Manchón, al qual agraïm totes les reunions, la predisposició que ha tingut sempre com a representació de l'associació per a veure de quina manera anàvem organitzant o anàvem mirant escenaris de cara a les nostres festes. És cert que encara que no tinguem festes han sigut mesos de molta feina per part de la regidoria, en unes festes que ja estaven planificades i en la qual hem tingut que començar a cancel·lar actes que ja teníem programats de caràcter estatal i en la qualitat que portem fent-ho des de que l'any passat vam assumir esta cartera dintre de l'Ajuntament. Dir que per part de la nova directiva de l'Associació de Festes, des del seu primer any, entenem que és també una decisió molt difícil i complicada per a ells i vull reconèixer la feina que s'ha fet fins a l'últim moment i encoratjar-los a que encara que siga este el primer any de la seva direcció i que han tingut este començ, estem segurs que estaran preparant les millors festes de moros i cristians per a quan les condicions puguem fer-ho. Bueno, efectivament, com ha dit Josep, és una decisió dolorosa perquè, clar, sabeu que la festa de moros i cristians involucra molta gent, en el sentit no sols estic parlant de festers, sinó tot el que envolta la festa de moros i cristians, de cadires, inclús d'hostaleria, d'infraestructures, no sé, de grups musicals, tot
tot el que conlleva la festa de morts i cristians, pues la veritat és que és molt dolorós que no se pugui llevar a cabo este any. La veritat és que, com m'ha dit ell, nosaltres en les dues setmanes de prendre possessió del càrrec ens vam veure en este problema que ja observaven de reull que venia d'Europa, i en dues setmanes ens van quedar confinats. A partir d'ahir vam tenir diverses reunions telemàtiques en la Junta Directiva i vam començar a prendre decisions no desitjades. El primer que va ser l'aplaçament del mig any i la posterior suspensió. I clar, nosaltres esperàvem, bueno, després va ser posposar tot el nomenament de càrrecs de la festa 2020 a passar al 2021, perquè la veritat és que l'estat d'ansietat que generava aquesta situació en els càrrecs era prou important. D'aquesta manera nosaltres aliviàvem bastant els comparses capitanes i els propis càrrecs. La idea de nosaltres era intentar poder sacar la festa al carrer encara que fos sense càrrecs. Ja van dir que en tot cas seria una festa diferent, perquè en el moment en què no hi ha càrrecs ja és una festa diferent. I hem estat aguantant fins al màxim per veure l'evolució de la pandèmia i per veure si se podia fer alguna cosa. Des de la Junta Directiva hem estat treballant en diversos escenaris. Un contemplava la possibilitat d'eixir al carrer, o sigui, fer unes festes el més normals possibles, però aquesta possibilitat, donat que l'evolució no és l'adequada, l'han descartat en una reunió que van tenir la setmana passada i la van corroborar a nit mateixa. Nosaltres estem treballant en un altre escenari, que seria més actes institucionals, a llevar cap en la Casa de Cultura, complint totes les mesures sanitàries que tinguem, i sempre i quan, en setembre, se mos otorgui aquesta possibilitat perquè l'evolució de la pandèmia hagi sigut que no hagi anat a pitjor. Jo, la veritat és que estic bastant xafat, per dir-ho d'alguna manera, perquè és una situació prou complicada i el que ha dit Josep també, la il·lusió de nosaltres és que això passi quan tants i que l'any que ve, el 2021, ojalà estigui tot solucionat i puguem sacar la festa al carrer amb més ganes que mai. La veritat és que lamentar la situació, però una cosa és el que t'he dit al cor i una altra cosa és el que t'he dit al cap. En aquest cas han fet més cas al cap, que és el que ens ha dit que prenem aquest pas, prenguem aquesta decisió. Bon dia a totes i a tots els mitjans de comunicació que heu vingut aquí a esta roda de premsa. En primer lugar, tengo que hacer un recordatorio. La pandemia nos ha obligado a adoptar una serie de medidas para proteger la salud de todos los crevillentinos y crevillentinas. Y además en una absoluta responsabilidad por parte de nuestra población, por parte de nuestros vecinos, que ha hecho posible que tengamos una incidencia también menor respecto a lo que ha sido la pandemia en nuestra localidad. Claro, esa responsabilidad también conlleva la responsabilidad que ha demostrado la ciudadanía en el seguimiento de todas las medidas que han emanado de las autoridades sanitarias. Exigían también responsabilidad de la Administración y de todas las entidades de nuestra localidad, como bien continuamente ha sido demostrado por parte, en este caso, de la Asociación de Fiestas de Moros y Cristianos, que bien tuvo que suspender, hizo lo propio en las fiestas del medio año, a pesar de que los que somos festeros, porque aquí todos somos festeros, pues nos hubiese gustado realizar. Estamos hablando de fiestas declaradas de interés turístico internacional y había que hacer unas fiestas como merece esa cualificación turística. Por lo tanto, no se podían celebrar tampoco en unas condiciones que mermaran la dignidad de nuestras fiestas. Por otra parte, pero sobre todo esta decisión ha sido tomada consensuadamente y con un único criterio, que es proteger la salud de la ciudadanía. Estamos viendo en estos momentos cómo continuamente aparecen brotes en la pandemia y, claro, no podemos arriesgarnos
no podemos arriesgarnos a echar por tierra toda esa responsabilidad que hemos demostrado hasta el momento. A todos nos gusta la fiesta, evidentemente. Vamos a hacer todo lo posible, como bien ha dicho mi compañero y teniente de alcalde, Josep Candela, que vamos a intentar, junto con la Asociación de Fiestas, hacer una programación que pueda servir como atractivo, porque hemos de continuar reactivando nuestra economía local, allí donde podemos, honestamente y humildemente, desde nuestro ayuntamiento, sobre todo a los restauradores, a los comercios de nuestra localidad, haremos actividades, pero siempre procurando evitar la máxima aglomeración y guardando las debidas medidas sanitarias, y siempre teniendo en cuenta la evolución de la pandemia, ¿de acuerdo? Como bien se ha dicho. El otro día lo decía en la reunión que tuvimos previa con los presidentes de las comparsas, de que hemos de transformar estos momentos en que no vamos a poder de disfrutar esa fiesta en la calle. Tenemos que darle la vuelta y lo que es una crisis tiene que ser una oportunidad pues para enfocar aquellas cuestiones que quedan pendientes, que hablamos, para mejorar nuestra fiesta de cara al año que viene, para que sea, más si cabe, la mejor fiesta de moros y cristianos de todo el país. Por lo tanto, vamos a trabajar en ese sentido, en cuestiones de logística, en cuestiones de ver qué hacemos con determinados equipamientos que igual hay que renovar. Vamos a trabajar en estos meses en mejorar y ver hasta dónde puede llegar el ayuntamiento en esa colaboración con la Asociación de Fiestas. Y, por lo tanto, yo nada más que tengo que decir que, bueno, aquí es muy, muy habitual decir aquello de larga vida a la festa, siempre larga vida a la festa, a pesar de la pandemia. Nosaltres anem a estar ahí y anem a fer-nos més forts en la festa de moros i cristians, igual que el farem també en la Setmana Santa de Crevillent, que també s'ha vist afectada, en aquest cas, inclús en dos anys seguits, una volta per la pluja i altra també per la pandèmia. Per tant, nosaltres, este poble és un poble viu, dinàmic, és un poble que segur que ix endavant, com ha eixit fins ara, i per tant anem a intentar aprofitar aquests mesos de treball intern per a allò que nosaltres ens van emplaçar a veure què podem canviar per a millorar la nostra festa, ara és el moment. Per tant, dins de lo que és pues una mala notícia, que és veritat que és una mala notícia, una notícia que és veritat que la majoria de la gent de Crevillent segurament ho esperava, perquè no era lògic que estaven tots els municipis suspenent les festes per protegir els seus veïns i veïnes de la pandèmia, pues que no ho ferem nosaltres també. Però bueno, nosaltres l'esperança de que trobàrem el remei, que es trobara el remei, que es trobara la vacuna de forma més immediata, doncs ens feia, doncs, bueno, doncs anem a esperar. Però ja és el moment que, dins de la incertesa que suposa una pandèmia, hem de donar certes certeses en aquests moments perquè es puguin també les pròpies comparses, la pròpia associació, doncs actuar en una dinàmica diferent, sabent ja com va ser la festa o com van ser els actes que pogueren fer-se en setembre o octubre. Per tant, agrair també la disposició, la fluïdesa en la comunicació, la responsabilitat que sempre ha demostrat l'associació de festes, en aquest cas en el seu cap en aquests moments, i per tant ànim a la junta directiva, això ens ha passat a tots, i per tant jo crec que això ens enfortirà més encara de cara al futur. Moltes gràcies. Nosaltres una cosa que teníem clara és que la pandèmia no anava a evitar que nosaltres publicàrem el llibre de la festa. El llibre de la festa s'està realitzant, a més aprofito que ara l'oportunitat per agrair a totes les firmes col·laboradores que la veritat és que s'han portat, a pesar de les dificultats econòmiques, han apoyat el llibre de la festa, i el llibre de la festa va publicar-se en la normalitat que estem vivint. Aleshores, és un dels actes que anem a fer, la presentació del llibre de la festa en l'auditori de la Casa de Cultura. És el que estem programant. També se va quedar penjat el tema de la projecció de la crònica memòria, que se tenia que fer el mig any. És un altre acte que se pot fer també en la Casa de Cultura, tenint en compte totes les mesures sanitàries que tinguem que aplicar.
Y después un concert de música festera, pues porque se note que la festa, la música está presente en la festa, aunque la festa no estiga en estos momentos en el carrer. Son varios actes que afegirem al religiós. Farem una missa solemne a Sant Francesc el dia 4 d'octubre en la Iglesia de Belén. I bueno, estem arreglant alguna altra possibilitat, algun altre acte més concret, però de moment està en l'aire. Volem fer un acte d'exaltació de la festa que seria, diguem, equiparable a l'acte de proclamació de capitans i belleses. No tenim un calendari encara definitiu, també alguna obreta de teatre. Sé que Josep, des de la Conselleria de Festes, volen fer alguna altra activitat, tot crec que en l'auditori de la Casa de Cultura, que és la forma de, diguem, de controlar l'aforo i controlar aquestes mesures sanitàries que se mos imposen. ¿Vale? Entonces, diguem que des de la Junta Directiva hem estat treballant en diversos escenaris. Este és l'escenari que no volguérem que haguera passat. Bueno, encara n'hi ha un pitjor, que no poguérem fer res, que ens tornaren a confinar. Això no vull ni pensar-ho, no? Però dintre dels escenaris que nosaltres vam estar treballant, sabíem, sent realistes, que seria el més probable, i estem treballant en això, en fer una sèrie d'actes, diguem, institucionals, culturals, com vulgueu dir-ho, que no se mos oblide que estem de festa d'aquella manera. ¿Vale? Lluís, les comparses, com s'han manifestat en aquesta suspensió? Han dit que farien actes privats? No. En el moment en què moratòria han suspès les festes, totes les comparses ja han assumit que no poden obrir ni cables ni quartels. A més, seria contraproducent, perquè precisament sabeu que els cables i els quartels, els dies grans de festa, se massifiquen i hi ha autèntics avalanxes de gent que vol això, vol festa, vol sopar amb els companys, vol fer-se unes cerveses, vol dir, és contraproducent. I entonces els mateixos comparses, que els seus presidents per unanimitat ahir van aprovar la suspensió de les festes i tot el que això conlleva, vol dir, indudablement els quartels i càbiles no se poden obrir i estem parlant de lo que queda del 2020. O sigui, en principi està suspès ja tot hasta l'any que ve, hasta el 2021, quan comencem a... Esperem que comencem a veure la llum. Està tot assumit, està tot i acordat, per tant, això és la part important, que no hi haurà convivència en aquests càbiles i quartels, independentment de l'anul·lació de tots els desfiles. I ja dic que soles, si puguem, anirem als actes institucionals que farem en la Casa de Cultura. ¿Alguna qüestió més, Lluís? En cuanto al impacto económico que supone la no realización de las fiestas a Crevillén en sí, se espera que sea un impacto negativo, porque que no va a haber... Això la pregunta és a Lluís, la pregunta és a meva. Bueno, la verdad es que no podemos cuantificarlo, pero es evidente que sí. O sea, el éxito, por ejemplo, que se tuvo en las fiestas del año pasado, yo siempre digo que fue una que algunos nos critican por el tema del gasto en las fiestas, todo lo que por cierto no hubo ningún incremento del gasto público, porque fue trasladar una partida que no correspondía de un presupuesto prorrogado del 2018 del Jumelage, llevarlo a las fiestas. Pero fue una inversión, y le pueden ustedes preguntar a los restauradores, a los comerciantes de nuestra localidad, si aquella programación ambiciosa que impulsó el concejal de fiestas, José Candela, si realmente ha beneficiado al comercio y a nuestra economía local. Por el contrario, es evidente que no vamos a poder hacer esa programación ambiciosa este año, dadas las circunstancias, y por lo tanto, evidentemente, no tendrá la repercusión que tuvo
el año pasado. Por eso nos vamos a preparar, y yo siempre digo que hay que ser positivos, a convertir esta crisis en una oportunidad para preparar las mejores fiestas patronales, si es posible, para el año que viene, porque sabemos esa repercusión positiva que tiene en nuestra economía. Quiero recordar que vinieron miles de personas a nuestra localidad, tanto en la barraca como en los propios desfiles, y que eso es un impulso para nuestros pequeños comerciantes, sobre todo para nuestros restauradores de la localidad. Evidentemente, no celebrar las fiestas es una cuestión negativa desde ese punto de vista. Desde este ayuntamiento sí que se ha hecho todo lo posible. Recordar que se han ampliado los aforos de las terrazas, que se ha, dentro de lo que permitía la ley, flexibilizar para intentar pues mantener cierto impulso económico en la localidad. No siempre ha sido fácil, a veces no ha sido entendido también, pero nosotros tenemos muy claro que tenemos que apostar por nuestro pequeño comercio, y así lo hemos hecho dentro de las posibilidades, de las humildes posibilidades que tiene un ayuntamiento. En el caso de las fiestas, pues nos hubiese gustado seguir con la planificación que se tenía, incluso con el gran concierto, ya lo explicará, que había también programada por parte de Josep para el junio, ¿no? Para ahora el María Rock y todo ese tipo de cuestiones. O sea, que el impulso que se estaba intentando dar por parte de la Concejalía de Fiestas y de este ayuntamiento era notable para tal. Por lo tanto, a la pregunta concreta, evidentemente, claro que tiene una repercusión. Yo no voy a hablar de repercusión negativa, pero no vamos a poder dar ese impulso que nos hubiese gustado a nuestra economía. Entendemos entonces que habrá, o que se está pensando, algún tipo de estrategia para apoyar a ese pequeño comercio y a esa restauración, o las medidas que están haciendo ahora van a alargarse hasta... Bueno, ya se está haciendo, ya se está haciendo. ¿Cuál es cuando hemos hablado en el Gobierno de este asunto, claro, vamos a intentar impulsar todas aquellas medidas de carácter cultural, pero que puedan ser compatibles con la protección de la salud pública. Por eso, pues, se ha retomado a nivel cultural el tema de los conciertos de verano. Vamos a probar cómo resulta en una situación que también es novedosa para todos. Controlar una situación de un aforo limitado, de que la ciudadanía esté en un asiento concreto y no se mueva dentro de su asiento, en fin. Todas esas cosas las vamos a experimentar ahora, porque no las hemos hecho antes, y vamos a evaluarlas. En cada momento este Gobierno está adaptado al cambio y vamos evaluando las medidas, y si vemos que resultan las seguimos impulsando, si vemos que no resultan las vamos cambiando. Ya lo hemos hecho en alguna ocasión y no nos va a temblar el pulso de tener que hacerlo así, porque no puede ser de otra manera, ¿no? Los presupuestos que estaban asignados para las fiestas se van a trasladar para el año siguiente, ¿o? Bueno, yo lo de trasladar desde un punto de vista contable presupuestario de un ayuntamiento no se pueden trasladar, o sea, tienen un concepto anual, y por lo tanto lo que no te ejecutes evidentemente pasa al remanente y después se vuelve a presupuestar. Lo que es evidente, y ahora lo explicará con más detalle seguramente Josep, lo que es evidente es que el presupuesto que fue aprobado en diciembre, la pandemia lo ha desmontado todo, y vamos a tener que priorizar otras inversiones, otro gasto corriente, y eso va a obligarnos a modificar y adaptarnos el presupuesto a la nueva realidad social y económica de nuestro municipio. Por lo tanto, en ese sentido, de la misma manera lo va a hacer la Concejalía de Fiestas. Es decir, va a tener que modificar, y de hecho ya ha hecho alguna modificación, que ahora explica, ahora le daré el paso a él para que lo explique con detalle, precisamente porque se tenía que priorizar otras acciones antes que lo que era la fiesta en sí. De todas maneras, yo, si queréis, para esa pregunta, si vais a hacer alguna pregunta, dale, si no, ya a Josep, ¿de acuerdo? Bueno, contestando un poco a las dos cuestiones que creo que també fent referència a la gestió de la regidoria. Per una part, en l'àmbit pressupostari, que era l'última pregunta que s'havia fet, sí, com ja ha dit el senyor alcalde, nosaltres els diners que se posen en les partides, que s'aproven en un pressupost, una de les màximes que tenim és que les partides estan vives i hem d'anar
col·locant i recol·locant durant l'any perquè intentem, dintre del pressupost que tenim, que s'executi el màxim possible. I sempre que els diners que tenim en les partides siguin també el més productius possibles, i en aquest sentit anava quan seria que quan se gasten festes, com han fet l'any passat, és una inversió que se multiplica i que arrepleguen tant els comerciants com els hostelers de la nostra població. Sí que és cert que ja tenim un exemple en el que ha passat d'any fins ara. Tots aquells actes que en la Setmana Santa no es van poder realitzar, o, per exemple, els que són de jumelatge, que també, evidentment, se tindran que aplaçar l'any que ve, per ara, des de la regidoria que jo porto, ja s'han traslladat 50.000 euros a la compra de material sanitari. De fet, les compres que es van fer de manera urgent perquè en totes les cases poguessin arribar mascaretes i totes aquelles coses que s'han comprat venien també d'altres partides, d'altres regidories, de companys de l'Ajuntament, però sí que és cert que des de festes era un poble en què més fàcil teníem el traslladar aquests diners perquè ja eren actes que no anaven a fer-se. I de cara a aquesta programació cultural que volem organitzar perquè dins de la situació sí que l'economia no pare i pugui haver certa reactivació després de mesos de paró, també serà un pressupost que està adaptat a la nova realitat. És a dir, ningú entendria un gasto major per a uns aforaments de persones que no són els màxims en els que es pot disfrutar el poble de Crevillent. Estem parlant que venim d'aforos màxims de 6.000 persones l'any passat i se plenaven, hi havia cues, se tornaven a plenar, és a dir, estem parlant de molts milers de persones més que van tenir en les festes i ara, evidentment, si anem a aforos limitats en la Casa de Cultura, doncs també el gasto s'ha d'entendre acord sempre a la quantitat de gent que ho pot disfrutar i també seran formatos en aquest sentit que estudiarem si en algun moment s'ha de posar alguna entrada de caràcter benèfic o mirar com anem a canviar aquests formats. Sí que és cert, i això connecta amb la pregunta que s'havia fet abans, és que de la programació que ja teníem reservada per a les festes, hi ha una part que sí que estem mantenint encara. És tot el que ve acorde a monòlogos i a actes que ja anaven a ser en la Casa de Cultura. Aquestes instal·lacions sí que ens permeten, a hores d'ara, guardar unes distàncies de seguretat, fer un aforament limitat, no el complet, que hi ha ara mateixa, i guardar les mesures sanitàries que ens dit el protocol que hi hagi en aquest moment. És molt important saber que encara que hi ha coses, sí que hi ha coses que hem hagut de cancel·lar, per exemple, les actuacions de la barraca, i des d'aquí reivindica un poc la precarietat en què estan vivint també els artistes de la cultura, s'ha hagut de cancel·lar perquè no donava cabuda de ninguna manera a aquesta quantitat d'aforo, però en aquells que sí que se pot realitzar, també estarem sempre a expenses de la situació que tinguem en setembre. Nosaltres anem a treballar en aquesta organització en la que també estan aquests actes organitzats per part de l'associació per a també recordar que estem en aquestes dates, encara que no siguin les festes patronals, però sempre tot va venir predispost per el que setmanes abans sigui l'evolució de la pandèmia. Per tant, seran contratacions menors que sempre estarem a temps en setembre, unes setmanes abans, de cancel·lar-ho a temps sense que, igual que el que ha passat en el que ja han cancel·lat, no suposi ningú gasto a l'Ajuntament de Crevillent. O sigui, nosaltres sempre mirem anar en la seguretat que en la situació que estem ara no anem a condicionar un pressupost en la incertesa de saber el que puguem fer o no. Però si es pot fer en aquest moment i es donen les condicions sanitàries per a fer-ho, hi haurà una programació d'aquestes característiques, però també en un caràcter de reconeixement, de caràcter estatal, de bandes o de monologuistes que ja tenen reservats, que van en la línia de la qualitat en la que estem apostant des de que hem assumit la regidoria. Si teniu alguna pregunta més.
Yo, a la pregunta que del tema del impacto, yo desde aquí me gustaría animar a estas empresas que tienen una... que trabajan con nosotros, dígase Sillas Gil, que colabora también con la asociación y este año va a ser cero. También Lozano, también con el tema de las carpas, que a las sucesivas comparsas, sabéis que alquileres de sillas, mesas, equipos de sonido también que trabajan y este año no lo van a hacer. Quiero decir, ya había dicho antes que hay mucha gente que está involucrada en la fiesta de Moros Cristianos, entonces desde aquí lo único que puedo hacer es darles ánimo, que nosotros seguimos contando con ellos y que vendrán tiempos mejores, no hay otra. Efectivamente, el impacto económico va a ser duro, pero tendremos que adaptarnos a las circunstancias. ¿Vale? ¿Alguna cuestión más? ¿Acabamos aquí? Bueno, pues... ¿Se ha acordado con las comparsas ya si habrá... si se mantienen las cuotas, se reducen, se suspenden, eso va a ser independientemente de cada comparsa? Cada comparsa está realizando su propia política económica, por decirlo de alguna forma. En el momento en que surgió el confinamiento, a mí me consta que hubo comparsas que ya paralizaron sus cuotas, otras han seguido cobrándolas. Claro, date cuenta que, digamos, cada comparsa es en ese sentido de soberana. No hay fiesta, los gastos van a ser mínimos, esos ingresos que ya tienen ya los harán ellos, tengan lo que tengan que hacer, ¿no? Y bueno, no sé, sé que se han suspendido cuotas, no sé si van a aplazarlas para el año que viene, a guardar otra normalidad, otra sí que lo están cobrando normalmente, ahí ya cada comparsa es soberana. Bueno, yo ya para acabar y acabes tú, no, desde aquí simplemente donar un mensaje de ánimo a las festeres y festers, porque al fin y al cap son es que van a tirar de menos la festa. En guany, sabeu que en el mig any se va a hacer un mig any de shows virtuals, de balcons y... de esos que no me agradan a mí celebrar, pero bueno, se van a celebrar. Simplemente un mensaje de ánimas festers y festeres y que arribará el día que puguem eixir al carrer, ¿vale? Y ahora convide que el señor alcalde que diga lo mateix, o lo que siga. Bueno, la verdad es que, a ti que dir, pues eso, también al pueblo de Crevillent, pues animaros, animar a tot el poble de Crevillent a que, bueno, que no estem de festa oficial, per dir-ho així, o de festa com nosaltres voldríem, però bueno, segurament la imaginació i la creativitat que ha demostrat en tot aquest procés el poble, també n'hi ha que dir-ho, segurament que eixiran noves iniciatives i qüestions que puguen ser compatibles sempre en el tema de la protecció a la salut, i bueno, nosaltres estem també disposats a rebre-les e impulsar-les si són compatibles i, per tant, bueno, segurament ja veurem com el poble de Crevillent ens tornarà a donar una sorpresa molt agradable en la seva iniciativa a l'hora de compartir aquests moments de festa, encara que siga sense carrer, i segurament, pues, bueno, igual ens posem algun dia les nostres samarretes de festers i festeres, sí. Tots, no? Pot ser, una bona idea també, no? Bueno, moltes gràcies i ànim a tot el poble de Crevillent, a totes les empreses que han col·laborat i que col·laboren en l'associació, que col·laboren també en l'Ajuntament molts d'ells, i intentarem, ja t'he dit, aprofitar aquests moments per a donar una nova oportunitat, un nou impuls de cara a l'any que ve. Moltes gràcies.